parlarem dels amfibis. I també de les granotes. Els amfibis són vertebrats perquè tenen esquelet format per ossos. Es diuen així perquè viuen a l'aigua i a la terra. Tenen 4 extremitats. Algunes tenen cua i d'altres no. A la pell no tenen ni escates, ni pèls, ni plomes. Les cries viuen a l'aigua i els adults viuen a l'aigua i a la terra. D'amfibis n'hi ha de 3 classes: salamandra, tritons i cecílies. Els amfibis van aparèixer fa 360 milions d'anys. Van ser els primers vertebrats del món. Són vertebrats a temperatura variable com els peixos i els rèptils. Els amfibis són carnívors i caçadors, que vol dir que cacen animals vius per menjar, com escarabats, papallones, formigues, aranyes, escarabats i baboses. La majoria són ovípars, que vol dir que surten d'ous. Les granotes són ovípars, ja que es reprodueixen per ous. Són amfibis perquè viuen a l'aigua i a la terra. Són vertebrats, ja que tenen un esquelet format per ossos. Es desplacen saltant i nadant i tenen 4 extremitats. Mengen insectes com mosques i mosquits, etc. Respiren pels pulmons. Tenen la pell nua, llisa i suau. Els ulls poden mirar a qualsevol direcció i els tímpans auditius són externs. La granota, per fer-se gran, pateix una metamorfosi. Comença sent un cap gros negre. De negre passa a marró. Se li fa gran les potes del darrere i les del davant. La cua se li fa petita. Es desenvolupen els pulmons i finalment hi creix fins a ser una granota gran. Les granotes viuen en diferents hàbitats, però la majoria d'elles viuen en llocs humits. Poden estar molt temps davall de l'aigua absorbint oxigen a través de la pell. Una de les granotes més insòlites del món és la granota peluda, que té pèls que li surten als mascles al pic i a les potes durant l'estació de reproducció. Adéu!